Cristina Amunategui ha seguit de ben a prop les tasques d'exhumació. Ella és la mare del presumpte nadó robat. A l'agost de l'any 70 va donar llum a una nina a Son Dureta i 10 dies després li varen dir que era morta i enterrada aquí. És la primera mare a Mallorca en denunciar un cas d'aquestes característiques que veu quan s'acaben exhumant les suposades restes mortals. No la vi muerta ni días antes de morirse, murió a los 10 días de nacer. Entonces había unas cosas que a mí siempre lo tuve en mente porque no me encajaban. El grup d'homicidis de la Policia Nacional dirigeix la investigació i compta amb l'ajuda de la policia científica. Han realitzat les tasques d'exhumació a la tomba 201 d'aquest sector del cementeri de Palma. Segons la documentació de la funerària, aquí hi ha enterrats 5 adults i un nadó de pocs dies. Avui han cercat les restes, que així ho confirmin. Entre tot el que han trobat hi ha aquests ossos petits que han col·locat damunt un paper blanc. Se harán unas pruebas y bueno, veremos a ver el resultado. Positivo es que hayan encontrado unos huesecitos de bebé, tal como estaba inscrito en el cementerio. A les Illes ja hi ha un centenar de denúncies presentades de casos de nadons robats i 25 més llestes per presentar-se en breu. Moltes vegades ha passat que sí que se troben restos òssios d'un bebè, però després no se corresponen amb la persona afectada que ha posat la denúncia. Els resultats de l'exhumació es poden tornar mesos a conèixer-se.